la Míriam, el Marc i per mi, l'Eulàlia. Us explicarem com vam utilitzar el distanciòmetre per calcular quantes hores aguantaríem dins la classe amb l'oxigen que hi ha. La hipòtesi que ens vam plantejar era si podíem calcular el volum d'oxigen que hi havia a l'aula. El material emprat en aquesta pràctica va ser el distanciòmetre làser, inclosa la motxilla bioclimàtica. Primer vam prendre les mesures de l'aula. Altura, amplada i llargada. Vam fer 4 mesures per tal d'aconseguir la més exacta possible. I per fer el valor real, vam calcular la mitjana de les 4, que ens va donar 121,32 metres cúbics. Vam calcular l'error absolut de la mesura més gran i de la més petita, i ens va donar la de la més gran 0,74 i la de la més petita 1,1, per tant vam elegir 1,1, la de la més petita, que era la que ens donava més gran. Després vam calcular l'error relatiu, en què vam utilitzar l'error absolut de la mesura més petita entre el valor real, que era la mitjana de totes les mesures fetes anteriorment. Ho vam dividir, ho vam multiplicar per 100 i ens va donar un 0,91%. Vam trobar a internet que l'oxigen ocupava un 21% de l'aire, per tant vam multiplicar el volum de l'aula per 0,21 i ens va donar que el volum que ocupava l'oxigen era de 25,48 metres cúbics. Després, amb els 25,48 metres cúbics, que era el percentatge que ocupava l'oxigen, vam fer un factor de conversió, en el que en un minut 192,5 mil·lilitres eren els que consumia una persona per les 26 persones de la classe i vam passar de hores a minuts. I ens va donar que podríem aguantar la classe amb l'oxigen que hi ha 84,83 hores. Vam arribar a la conclusió que 24 alumnes reuniran 84 hores dins la classe, que són més de 3 dies.